Miquel Iceta. Senyor Iceta, per què em demana la paraula? Presidenta, té vostè raó. Hi ha una seqüència del debat acordada amb Junta de Portaveus i, per tant, no penso discutir la seva autoritat. Però crec que el dia que es declara la independència en el Parlament de Catalunya valdria potser la pena que els grups parlamentaris, els presidents dels grups, per un temps molt breu poguessin prendre la paraula, però ho deixo a la seva discreció. Senyor Iceta, els grups ho han fet, han parlat tots. I tots amb el temps, no he mirat el temps. Tothom ha parlat el temps que ha volgut, tothom.